Dimecres 4 de febrer de 2026. De Son Sardina a la Font de Mestre Pere o de Xilva, el nom àrab. Són les 8:30 del matí i alguns caminants han decidit agafar el transport públic, la línia nombre 12 que arriba fins a Sagarriga. Baixen a Son Sardina per poder arribar al punt de trobada, al bar Passatemps. Luego era aquí guarda-xat. I ara aquí falta caminant. Està tapat i plou. Ja estan tots arreplegats, prenguent el cafè de rigor. Segueix el xirimiri. El comandant Colomà aprofita per passar el temps, explicant un poc el que avui aniran a veure i algunes fites històriques interessants de l'entorn. D'això més que havia de passatemps. Llegien el breviari i si hi havia discussió per l'aigua, pues... No, i a més, normalment aquí hi ha unes possessions molt interessants que a vegades convidaven els monjos a dinar. Ja sabeu que el que diuen passes de frare convidat, que van a tot. Són de frare que... Però potser arribàvem massa aviat i havíem de passar el temps un poc, no? Enteneu, els monjos de la Real eren del Ciste. Aquí hi havia els monjos que van venir a conquerir Mallorca i a treure moros. Eren del Ciste. Per tant, els monjos de la Real, des de Vall de Massa, que eren cartoixos, eren els que tenien l'aigua i per tant els que demanaven tota aquesta contrada. Penseu, això és la xarxa hidràulica de Palma. Aquí hi ha totes les fonts un poc més avall d'agraïment a aquest home. Aquest home no el record perquè va venir al seminari diverses vegades. Monsenyor Mallada. I aquest home és qui va fer l'església, que m'agradaria poder-ho visitar. A la fi, sempre a les ordres del comandant en cap, els caminants surten al carrer a comprovar el temps i mirar de partir. Encara plou, un plúgim, però com que van ben equipats, cap problema i el primer que fan és visitar l'església de Son Sardina i la plaça dedicada al bon rector, Monsenyor Gabriel Maiat Acoll, de Binissalem, de 1877 a 1965, i que ajudà a que es construí l'església de Son Sardina. Camí de passatemps. El dia que plogués, faríem i una pausa. El cel emboirat, ametllers florits, carretera asfaltada, molt de trànsit.
Els caminants arriben a Sagarriga, un llogaret amb cases de camp. Molt bé. Molt bé, seminaristes. Ja són al camí que marca el GR 221-4. Un camí de pedres, ple de bassiots, que els portarà fins la font de Mestre Pere. Arriben a la font de Mestre Pere, situada dins la possessió de la cabana dels frares, per abastir la població de Palma, ciutat, des de l'època musulmana, de 902 a 1229, antigament anomenada Font de Xilvà, en àrab. El 1998 es va fer càrrec l'empresa municipal Amaya. Aquesta font neix a Son Termes i arriba a Son Tugores, on és tractada i incorporada a la xarxa urbana.
passen per un tros de la síquia que portava l'aigua a ciutat. El torrent d'Esporles que conflueix amb el de Vall de Mossa. Ja de tornada, sense ploure i un bon solallet que escalfa, contemplen els caminants les belles panoràmiques que els ofereix aquesta passejada. Després d'haver caminat uns 10 quilòmetres, tornen al mateix bar passatemps per gaudir d'un bon menú i la sobretaula de rigor. Un iPhone del field. Un iPhone de set. I d'aquí, cadascú a casa seva per on han vengut. Salut i fins la propera!